Joaquim Rubió i Ors. Plauen-me com cantó, los clars de lluna en les nits de l'hivern riques d'estrelles, i en les postes de sol les boires velles com polsim d'or desfent-se d'una en una. Jo amo les ones de tranquil llacuna i les torres feudals pel sol vermelles que al reflectar-se esbressen en aquelles fins que a borrar-les ve nit importuna. I plauen-me també les flors pintades i la veu dels pinars misteriosa i dels bons temps que foren, les balades. Mes ai, què val pel cor la troba hermosa, del món les harmonies encantades, davant del dolç record d'una amorosa?